Bé, si l'altre dia us vaig deleitar amb un perfecte 85 quilos per 4, avui no podrà ser, ja que degut als antibiòtics pel bacteri que tinc al peu, em trobo una mica malament, he menjat poc aquests dies per la febre, o sigui, no estic en condicions òptimes, porto 3 dies, 72 hores, no 3 dies seguits, 72 hores sense pràcticament moure'm. No estic en les meves condicions, però bé, tirarem 75 quilos i jo crec que sortiran prou bé. Som-hi! Poso tot l'equip, encara que no sigui una fita extraordinària. Comença a pesar. A més, com no ho he dit, però al tenir el peu cascat no puc realitzar bé leg drive. I aquest banc no és el millor barra. Perdo 76 quilos, cada barra em pesa 21. Menys excuses i més tirar. Som-hi! Tinc la mala mania de dir som-hi. Està bé, però no tant. N'entrava alguna més, però no he volgut forçar. Com no ho he dit, però es pot intuir, avui entrenament de push. Bé, no ha estat el més vistós, 3 sèries amb 75 quilos, 4 repeticions, però 75 quilos, 3 sèries, 4 repeticions, però és el que hi ha, o sigui, menges poc, no pots fer leg drive, tens l'estómac rebentat pels antibiòtics, fatiga, no t'has mogut en diversos dies, però bé, està molt bé, no ens queixarem, no tots ho poden fer. We're like diamonds in the sky. Your ship to stars, see a vision of ecstasy. When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd be one right away. Oh, right away. At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the light inside, so shine bright tonight. You and I, we're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond, shine bright like a diamond. Bé, doncs avui dia de pull, bàsicament serà una mica diferent del que estem acostumats, ja que l'altre dia vaig fer dominades al gimnàs i a les barres i no vaig fer bíceps, només em vaig fer una mica a les barres i les gomes són una mica porqueria, la banda de resistència és molt dolenta. Començarem amb un rem supí, ja que és el que més s'adequa als següents exercicis, tot i que realment no el recomano del tot, però bé, jo prefereixo els pronats, però com que tinc molta esquena alta, ara no és el que em pertoca. 165 pounds, a veure si faig unes 8 repeticions. No està malament. Després
de les dues sèries de rem supí, doncs ja tinc tota l'esquena calenta, però amb 30 quilets aquesta màquina, sempre l'he fet amb 25, perquè avui em feia mandar treure el disc de Vic, hi havia un altre noi, i a veure si li fotem gardela, som-hi! Vull repeticions, no està malament. You're going to love this. Trust me. What you're seeing now is my normal state. This is a Super Saiyan. And this is what is known as a Super Saiyan that has ascended past a Super Saiyan. Or you could just call this a Super Saiyan 2. Has he really found a way to surpass an ascended Saiyan? Is that possible? And this is to go even further beyond! Now I'll show you the Kaioken! Bé, aquí molt ràpidament us deia que el físic estava responent millor que m'esperava, tot i que no del tot bé, i que com podem observar quan em toco el bíceps, doncs, que la mida no és tal com era abans, però ho recuperarem. Això és degut a que he estat uns quants dies sense fer bíceps. Al final jo crec que sí que podré fer cames, podré fer... un segon, que em trec el micròfon d'aquí. Podré fer cames, l'únic que només podré fer extensions, colfa moral, bastons no podré fer, flexió de gatzoneta tampoc, ja que hauria flexió de... aquesta flexió de la cama i em molesta el peu. Bé, doncs aquí em teniu fent cames, la veritat és que he pogut fer flexió de gatzoneta, però bé, la cosa es tergiversa una mica, ara veurem. Primer de tot, disculpar-vos que no parli amb l'àudio del micròfon en directe, així que tenien el volum molt alt, la música molt alta i no sentia gens ni mica. I bé, començo fent cames, fa molta calor i què passarà, doncs? Acabem fent pit i braços, és el que hi ha. There's a place downtown where the folks don't come around. It's a hole in the wall, it's a dead free for love, and